Bé, bona nit a tothom. Crec que hem equivocat l'ordre, perquè després del Pere Ginés ja ningú hagués tingut que parlar, no? Tinc que dir dues coses. Primer, la Paula i a tots vostès, quan el Miquel Bruguera em va demanar que intervingués avui, el primer que vaig pensar és que a mi no em tocava. No em tocava perquè jo no he treballat mai directament amb en Joan Rodés i per tant hi ha molta gent molt més capacitada que jo per parlar aquí, per intervenir. Però immediatament després vaig pensar que tots els hepatòlegs espanyols i europeus estem en deute amb en Joan i per tant com a hepatòleg jo podia venir des de l'afecte i des de l'admiració intervenir en aquest homenatge. Ja s'ha dit i ho ha explicat el Miquel Bruguera molt bé que el Joan es va llicenciar en Medicina al 62 i crec que va ser cabdal la beca de l'any 64 donada pel govern francès quan va estar amb el Carolí, però sobretot, a més, perquè en aquell moment va poder també conèixer el Jean-Pierre Benamou, que va ser probablement el primer a Europa que va muntar una unitat de patologia com a tal. Què vol dir una unitat de patologia? Estem a l'any 2017 i la hepatologia encara és una nació sense estat. Vull que reflexionin sobre això. La hepatologia ha estat en mans dels digestòlegs, dels gastroenteròlegs, que es dedicaven bàsicament a l'endoscòpia perquè és el que els feia guanyar la vida, i que el del fetge ho tenien absolutament marginat. I els internistes també ho marginaven, perquè deien que aquests tios només saben de la bilirrubina i nosaltres en canvi som pan mèdicos i coneixem tota la medicina interna. I això ha fet, i han passat molts anys, tinc que dir desafortunadament, i el Col·legi de Metges també podria dir-ho en veu alta, el projecte que hi havia i que estava ja endegat de les àrees de capacitació, quan jo vaig estar president de la Societat Espanyola de Fetge fa ja 8 anys, ja estava el decret, vam anar a veure un secretari d'aquests de Sanitat i ens va dir que ja estava fet i vàrem veure els papers que estava a l'àrea de capacitació. Bé, doncs ara fa poquíssim, fa unes setmanes, aquesta ministra que tenim ara tan afortunadament del Penedès ha tancat i ha decretat que les àrees de capacitació no van endavant. Per tant, jo només vull situar i que situïn vostès que estem parlant d'una especialitat que no existeix com a tal, que no té absolutament cap protecció des de l'àmbit acadèmic i des de l'àmbit sanitari i que per tant, esclar, ara facin el favor de retrocedir a l'any 68 a la foto del porró. Aquesta foto és fantàstica, sembla molt més un sopar d'aquells clandestins del PSUC que feien per veure com derrocaven el dictador que no la fundació d'un grup de recerca i d'assistència sanitària. Però la foto del porró és fantàstica. I m'he enterat que a més la Paula ara ha posat totes les distincions del Joan Rodés a la casa de Montferri i per tant potser un dia hauríem d'anar-hi per veure-ho. Tot i que al Joan això no li hagués fet massa gràcia, perquè totes les distincions ho ha assenyalat el Pere Ginés. El Joan tenia una qualitat específica, no sabia el que era la vanitat, no tenia vanitat. Ell no volia mai sortir als papers, no volia que li fessin res per ell ni sortir enlloc. Quan ell volia el poder era per fer alguna cosa. És a dir, ell si volia estar en una societat era perquè la societat fes aquelles coses determinades que ell pensava que es tenien que fer. Això és una qualitat que tenen poca gent, especialment, per exemple, els polítics cap d'ells en té això, no tenen això, l'únic que volen és sortir ells i el de més els és igual. La immensa majoria, potser n'hi ha algun excepcional, però la majoria són així. El Joan tenia aquesta qualitat específica. Deixi'm dir-los que per què dic tot això i tinc que parlar de la hepatologia a Espanya i europea? Perquè va ser cabdal i va ser bàsic que ell va veure el Jean-Pierre Benamou a París fent la unitat aquesta. I
fixi's que això és el 64, ell està a París, i el 68 ja comença, diguem, d'una manera formal la unitat del Clínic. I hi ha un altre aspecte, hi ha un tercer personatge que ha citat el Pere Ginés o el Miquel, que és el personatge del King's College. Personatge especial. Un personatge especial, no el més simpàtic del curs, encara ara està en actiu, té 91 o 92 anys, no? 84, no m'ho crec, sembla molt més gran. Bueno, doncs molt bé, doncs el Roger Williams ha fet 1000 maniobres, es va jubilar, òbviament, va tornar a venir, és a dir, ha fet grans coses, jo crec que és un personatge, però el que va ser més important va ser que va fer escola. En el King's College va crear també una unitat una mica copiada del Jean-Pierre Benhamou, o com a mínim trasladada de lo que havia fet el Jean-Pierre Benhamou. Què vol dir això? Que tenien una UCI pròpia, que tenien hemodinàmica, començaven a fer hemodinàmica, que tenien una sèrie de serveis, radiologia pròpia, que els hi donava una potència. I això és el que jo crec que el Joan va aprendre tant a París com a Londres amb el Roger Williams, i va poder traslladar i fer a l'Hospital Clínic. Què va passar aleshores? És molt fàcil d'entendre. Si algú a Espanya volia fer una hemodinàmica hepàtica, tenien que trucar al Jaume Bosch en el Clínic. No hi havia una altra solució, perquè no es feia enlloc més. Si algú volia prendre malalties greus, hepatitis fulminant, per dir un exemple, malalties greus hepàtiques, tenien que anar a la UCI del Clínic perquè no n'hi havia cap més. I si tenien que tractar malalts cirròtics descompensats i veure què feien amb les citis i l'albúmina, tenien que anar i buscar el Vicenç Arroyo perquè ningú més ho feia en el país. Per tant, a mi em sembla que aquesta va ser la fase. Ell copia el model, transporta el model, busca aquesta generació que ha dit el Pere Ginés, que un dels mèrits, diguem-ho clar, més importants del Joan Rodés va ser mantenir aquesta gent junts, perquè mantenir el Miquel Bruguera, el Vicenç Arroyo, el Jaume Bosch, ja no et dic el Jordi Bruix, mantenir-los sense que hi hagués sang, això era d'un mèrit. Això només ho podia aconseguir el Joan Rodés. Això només ho podia aconseguir el Joan Rodés, i ho va aconseguir inexplicablement, perquè a més, clar, al moment, quan van anar passant els anys, tots aquests eren líders en les seves àrees, i a veure qui li tossia amb un d'ells. L'únic que podia mantenir aquesta cohesió de la que parlava el Pere era el Joan Rodés, perquè sempre va haver-hi per part de tots un respecte personal que no existiria en una altra persona. Per tant, jo crec que aquest és un dels grandíssims mèrits del Joan en l'època. I el mèrit dels demés va ser crear totes aquestes àrees d'excel·lència que van permetre que la gent que volgués aprendre hepatologia a Espanya tingués que passar per la unitat. Bé, al mateix temps, a finals, a l'any 66, el professor Martini a Marburg crea per primera vegada la Societat Europea per a l'Estudi de les Malalties del Fetge. Era un embrió, això era una cosa absolutament... Als primers congressos hi havia menys de 200 persones, mal comptades, vull dir que era una societat entre amics. I la Sheila Sherlock, que curiosament, així com abans hem dit que el Roger Williams va crear una escola, probablement la més coneguda internacionalment de totes les persones que es dedicaven a l'hepatologia era la Sheila Sherlock, però en canvi la Sheila Sherlock mai va fer una escola. Ella tenia una gran mentalitat per fer fàcil lo difícil, per fer el llibre molt bàsic, per ensenyar, era extraordinàriament didàctica, però en canvi no va fer una escola com va fer el Roger Williams. Però la poso perquè va ser la primera editora
de la revista que seria la revista oficial de la Societat Europea de Fetge, el Journal of Hepatology. Qui eren els líders en aquell moment de la Societat Europea de Fetge? Doncs mirin els noms i veuran ràpidament que eren centroeuropeus que feien recerca bàsica bioquímica en malalties colestàsiques i en malalties hepàtiques cròniques. El Meyer zum Buchenfelde a Berlín, el Thijs Group a Copenhague, el Baumgartner, el Gustav Baumgartner, encara ve als congressos, a Múnich, el Jean de Groot a Leuven. És a dir, i el Jean-Pierre Benamou, que va estar durant molts anys des de París, a més se li tenia un respecte i una reverència fantàstica. El Joan va interactuar amb tots aquests. Devia ser molt difícil. Devia ser molt difícil perquè aquesta gent eren molt complicats. No eren fàcils. Eren centroeuropeus, molt austers i molt, per dir-ho educadament, tibats, en el bon sentit de la paraula, però tibats, orgullosos de les seves àrees, i per tant no era gens fàcil interactuar amb ells. El Joan va ser capaç de fer-ho. I si vostès miren els editors del Journal of Hepatology, la primera va ser la Sheila Sherlock, després va ser el Jean-Pierre Benamou, el Baumgartner i després ja el Joan Rodés. És a dir, va ser capaç de convèncer-los, de demostrar-los que a Barcelona hi havia una unitat hepàtica amb nivell internacional, perquè vostès no és el mateix ser de Copenhague o de Berlín o de Múnich que ser de Barcelona. Posar Barcelona al mapa de les societats de fetge, això era impressionant. Jo me'n vaig beneficiar i me'n vaig lucrar moltes vegades, jo i molts d'altres. Quan jo començava a anar pel món, òbviament no em coneixia ningú, però estava molt bé perquè deia que feia fetge i era de Barcelona, immediatament, fantàstic, de Barcelona. Jo pensava, deixem-ho córrer, no dic cap mentida, però m'associaven a la unitat del clínic. Jo pensava, mira, jo no dic que no, si cola, cola, i per tant d'aquesta manera entrava. El Joan va ser capaç de fer això, va ser capaç de demostrar que a Barcelona es podia fer, que a Catalunya es podia fer una unitat de nivell internacional. Me'n recordo com si fos ara l'any 91, i han passat ja 25 anys, va ser el president del Congrés Europeu a Palma de Mallorca. Va ser un gran congrés, jo me'n recordaré tota la vida, perquè el Joan va venir i em va dir: escolta, a tu t'han de conèixer aquests a Europa. Diu, tu faràs la sessió de pòsters. La sessió de pòsters, pels que no ho sàpiguen, era llegir-se i estudiar-se tots els pòsters que s'havien presentat, fer un resum dels pòsters i presentar un resum de tots aquests pòsters. Només els dic que em vaig passar tota la nit sencera a l'habitació de l'hotel amb els pòsters per fer un resum l'endemà. És a dir, que me'n recordo d'aquest congrés, crec que no me n'oblidaré mai. Però, òbviament, em van conèixer perquè van dir, aquest tio que presenta els pòsters així, vull dir, com a mínim apuntem el nom, no? Això va ser el Joan Rodés, un encàrrec personal d'ell que els feia sovint, no? Has de fer això. Això ja no hi havia més discussió. La Societat de Fetge Espanyola, què ha sigut? Mirin, quan vàrem començar érem 80. Aquest darrer congrés que ha sigut fa molt poc temps hi havia més de 1.000 socis. És a dir, s'ha passat de 80 a 1.000 socis. I si vostès revisen el llistat de presidents que ha tingut la societat, es donaran compte: Manuel Díaz Rubio, digestòleg típic, Madrid. Carlos Marina Fiol, digestòleg. Insignes, però digestòleg. L'Andreu Kern, internista. Carlos Hernández Guío, digestòleg. Joan Rodés, hepatòleg. I a partir del Joan Rodés, el Miquel Bruguera, el Prieto Baltuenya, el Vicenç Arroyo, el Pont Romero, jo mateix, el Jaume Bosch, tots hepatòlegs. És a dir, el Joan va ser capaç amb moltes coses, de dir, només presentarà la gent jove, només podran estar en el governing board de la Societat de Fetge la gent de menys de 45 anys.
Tot això que ara semblen tonteries era bàsic perquè era la manera de que la gent jove tingués un accés a aquestes societats. Per tant, a mi em sembla que la societat de Fetge estem en deute absolut amb ell, ens va ajudar a tots i va fer moltes més coses. Què ha passat durant aquests anys? Home, la primera cosa que hem de destacar és que van entrar els medicaments per l'hepatitis, l'interferon, a partir de l'any 2000 aproximadament, i això va fer que l'assistència, per exemple, en els congressos de la ISEL passessin de 400 a 1.800. Per què? Perquè les companyies farmacèutiques financiaven l'accés a aquests congressos. I ara multipliquen això per 10. O sigui, en aquests moments a la Societat de Fetge Europea hi van 8.000 persones. Poder algun dia s'acabi això, però de moment és així. El Joan, a més, va ajudar la Falk Foundation, tenia una bona relació amb el Falk i tenia una bona relació amb el Hans Popper, que era una mica l'home de confiança del doctor Falk, i va ajudar a però sempre amb un objectiu. Ell sabia que si potenciava la Fundació Falk, immediatament això revertia la ISEL, a la Societat Europea. Va ser president i va ser un dels participants de la Societat Internacional per l'Estudi del Fetge, que era una mica la societat dels pobres. Dels pobres vull dir dels països que no eren Estats Units ni Europa i que tenien la seva societat de fetge. Va ser molt divertit perquè ella, a més, va ser capaç, organitzant l'hispanoparlante. L'hispanoparlante era agafar la gent latinoamericana que estava als Estats Units i que eren punters, el Roberto Grossman, l'Andy Blay, el Marco Roshkin, una sèrie de gent latinoamericans però que estaven en primera línia als Estats Units, i organitzar aquest simposi hispanoparlant que òbviament després repercutia en la Societat Americana de Fetge. Per tant, torno a insistir en el concepte de que cada cosa que feia tenia un objectiu, i aquests objectius els va aconseguir a nivell europeu, a nivell internacional, clarament. El seu llegat ens ha deixat, a més, grans facilitats per fer recerca. La beca Joan Rodés de la Societat Espanyola de Fetge és una de les beques més importants que ha ajudat a molta gent a poder tirar endavant i a fer recerca i a fer estades a l'estranger i moure's. I finalment el contracte Joan Rodés per metges investigadors de l'Institut Carlos III és en aquest moment la millor beca a la que pot optar un metge investigador en el nostre país. Per tant, tot això persisteix i tot això és el llegat que ell va deixar. Prova d'això són els obituaris que hi ha hagut en les revistes més importants, el Lancet, el Journal of Hepatology, escrit pel Roger Williams i el Vicenç Arroyo, l'Hepatology, escrit pel Xavi Forns, el Lancet. Tot això és una manera d'expressar el condol que s'ha tingut a Europa i a Espanya per en Joan Rodés. Moltes gràcies.